Els menús són les espulles dels animals. La carn de les potes del porc, pot ser? Són les despulles i són molt bons. De fet, és la casqueria, els menudets, els menuts. Les despulles d'alguns animals. No, és les despulles d'alguns animals. Això sí que me'n recordo. La tripa, tot això.